Les obres ja han començat a l'Avinguda Europa d'Olot. Els treballs comprenen des de la plaça Unió Europea fins al carrer de Portugal i impliquen canvis en la circulació. Els vehicles procedents de la variant nord de la N260 direcció Olot han de passar pel costat contrari de l'Avinguda Europa. Per altra banda, els conductors que circulin per l'Avinguda Països Catalans podran accedir a l'Avinguda Europa, però hauran de girar cap al carrer Grècia i continuar pel carrer de França si es volen dirigir cap a la N260A. La previsió és que les obres a l'Avinguda Europa haurien d'estar acabades de cares a finals d'aquesta setmana. Aquesta setmana, bueno, la setmana anterior es van començar les obres en el carrer Macarnau, que duraran fins a finals d'agost aproximadament. Mirarem d'escurçar-ho tot el possible, però hem de calcular que fins a final d'agost hi haurà obres en el carrer Macarnau. Avui comencen les obres a l'Avinguda Europa, que es preveu que estiguin acabades a final d'aquesta setmana, i la propera setmana es farà el Camí de les Bruixes, que aquests tres són els carrers que teníem previstos en el pla d'asfaltat d'aquest any. Els treballs de l'Avinguda Europa formen part del programa de conservació i millora de les vies públiques d'Olot, que suposaran una inversió de 350.000 euros entre carrers i voreres.